uns 300 participants, segur. Ja farem el recompte final, ja ho difondrem. El primer, us recordo el recorregut que està penjat a internet i aquí als cartells, però que més o menys ja el sabeu, no? Sortim pel carrer Major, travessem la carretera pel camí del Secà, anem per l'Avinguda Catalunya, els dipòsits de l'aigua. Quan arribem a la planta formigonera de Balni, anem per dalt del Pla de la Pona. El camí de dalt del Pla de la Pona fins al camí del Canalet. Allí anirem fins al pantà de Serra Llarga i tirarem cap amunt pel costat de l'autovia. Atravessarem al cap d'uns quilòmetres el pont i tot recte cap a Malpartit. Al davant hi anirà un cotxe i darrere també. Si hi ha alguna incidència ens ho dieu i cap problema. Demanem que tothom respecti les normes de circulació per la carretera. Ja sabeu que a Malpartit hi haurà un esmorzar per a tothom i també hi haurà una xerrada del Josep Maria Banges que explicarà, com fan normalment, la història de Malpartit i Torrefarrera, una part de la història. I també hi haurà una parada de l'Associació contra el Càncer que podreu adquirir cosetes molt boniques i útils. Una altra cosa molt important, que a Malpartit respectem el lloc de la gent que ens acull i que durant l'esmorzar fem una bona recollida selectiva de residus. Aprofito per recordar que en aquesta edició de la caminada col·laborem amb l'Institut Joan Solà, que han vingut voluntaris de l'Institut a fer les inscripcions i també hi haurà voluntaris a Malpartit per ajudar a repartir l'esmorzar i també per ajudar a fer una bona recollida selectiva de residus. Si podem fer un aplaudiment pels de l'Institut. Per tornar, ja sabeu que hi ha servei d'autocar per qui vulgui. L'autocar anirà fent viatges d'anada i tornada fins que no quedi ningú a Malpartit. No us preocupeu que tots podreu tornar amb autocar, els que vulguin. Però l'autocar no es poden portar patinets elèctrics ni res similar elèctric, d'acord? Ara ja marxarem, però abans de marxar farem algunes fotos així. El fotògraf està là.
una festa major. Ja, ja teníem fred perquè tocava la sombra, si no ho sé ara encara. Jo, quan vaig anar a les Gràcies, perquè serà arribar el moment que no puc.